Lluc, Aran, Jan, Magí, Nel i Noa. Noa. Al revés, quan us diuen si esteu embarassades? Tens nervis? Jo una mica. Va, digue'm alguna quan puguis. Truca'm. Hem de fer el ball de Sant Joan. Hola, preciosa. Et vull demanar com està, com va la cosa, però bé, suposo que no sabreu res fins. Suposo que d'aquí unes setmanes, bueno, aviam si tot va bé i creuarem els dits. Segur que sí, ja veuràs. Hola. La beta és negativa. O sigui, la prova d'embaràs és negativa. Sí. Llavors, jo sé que això ara és un gerro d'aigua freda, llavors, És que no tenim 22 anys. Jo no tinc 22 anys. Jo tampoc. Te'n recordaràs d'això? Quan no puguem dormir i estiguem de mal humor perquè tenim un fill que és pesat?